A l'escola Josep Maria de Sagarra hem començat un nou projecte a principis de gener, liderat a la classe de tercer. El primer que hem fet, els nens i les nenes de tercer, ha estat trobant un mapa on és casa nostra i dibuixar el camí que fem fins a l'escola. Les famílies ens han ajudat una mica a situar-nos. Després hem dibuixat aquest camí en un mapa gran, així anem teixint la teranyina de camins que fem els nens i nenes de tercer quan anem de casa a l'escola i de l'escola a casa. Durant les properes setmanes demanarem a les classes de quart, cinquè i sisè que facin la seva teranyina de camins. I després la classe de tercer crearem un mapa únic que recollirà tota la informació.